Trobo que m'hauries pogut avisar. Però si em vas dir que passés. Jo? Sí, quan eres al tren. D'això ja fa 2 mesos. Devia ser quan érem al túnel i el Balbó es va quedar a les fosques. Com vols que me'n recordi? Entro les coses i parlem. Tu busques pis? Hòstia, Anna, ho fots expressament o què? Però per què vens a viure a Barcelona? Però què? La veritat, no entenc com has pogut venir sense avisar. Necessito un lloc. Series capaç de dormir al seu llit? Tu has viscut massa temps a la muntanya. Mira com va acabar la mare. On són els teus amics d'abans? L'altra opció és molt evident. Torna al poble i espera que baixin els lloguers. No. No puc esperar més. Per què tens tanta pressa? Coses que passen. Me n'he anat i no hi puc tornar. No m'esperava que em rebessis així. I què t'esperava, Jordi? Que et rebés amb les cames obertes? No sóc gaire aficionat als ordinadors. I dedicar-me a furgar en la vida dels altres... Què vols que et digui? Però si tothom s'exhibeix a la xarxa. S'ha convertit en la nova pornografia apta per tots els públics. No t'entenc. I has viscut tants anys i te'n pots desprendre amb aquesta sang freda? No em trobarà a faltar ningú. Impossible! La mare no em faria una cosa així. Calma't, Anna. Ho has d'entendre. Tenia els seus motius. Jo tampoc ho entenc del tot. Doncs digues el que saps o estampo l'urna contra la paret. Anna, que te'n penediràs. Anem primer al mirador. Després, si vols, em tires l'urna pel cap. No puc esperar més, Jordi. Fa 20 anys que m'espero. N'estic farta de no saber res. Sabia que passaria. Que no et vaig ensenyar a allunyar-te dels perills. Sona el telèfon de taula. El Jordi gira l'aparell cap a ell. No. Qui ho sap, que som aquí? D'alguna cosa et deus penedir. Tothom es penedeix d'alguna cosa. Els ciutadans volen penediment. Els espectadors volen penediment. Però has oblidat que va ser gràcies a la teva influència que no vaig haver de fer les proves? El meu error va ser protegir-te més del compte. Però això encara no és cap delicte. És més prudent no especular fins que es coneguin els resultats de la investigació interna. Ara parles com un polític acorralat, eh? Com si la investigació interna hagués de canviar res. Què et preocupa? La teva reputació? Series capaç de sacrificar el teu fill per salvar la pell? Tothom sap que el mal està a la White, però... Però fa com si no existís. Vine, Jordi. Mentre et situes i busques pis, pots viure amb nosaltres.